Ei, molt bones a tots. Benvinguts al canal i benvinguts a un nou vídeo. Avui, què estic fent avui? Doncs avui fem de camí a la piscina, tio. Caminant des de Borgonyà fins a Sant Vicenç. Què? Doncs de moment bé, molta calor, no? Però el que hi ha, no? Doncs, què més? Què hi ha hagut? Principalment, que ha afectat molta natura. Què ha passat, tio? Digueu-m'ho. Un incendi. A on? Un incendi on? Pregunteu-m'ho. A on? Doncs molt senzill. Al Cap de Creus. Ha cremat diverses hectàrees. Em sembla que encara hi estan treballant. I és un perill això, Perquè, clar, ara mateix falta pluja, no? Però quan ve la pluja, toca't els ous. Ja ens queixem un altre cop. I quan hi ha sol i passen aquests problemes, doncs diem, cago en Déu. Aviam la pluja, què? I ara estarem almenys una setmana amb unes temperatures a dalt de tot, Mira, tocant aquí, cago en tot. Doncs res, nanos, camí de Vila-seca, direcció Sant Vicenç de Torelló. Doncs em queden 20 minuts de caminar a tope i molta calor. Estem a 32 o 33 graus, normalment. I, què ha passat? Tema esports, aviam. Xerrem de tema esports, I si no em veieu gaire bé és per el reflexo del sol, no? O el gorro, aviam. No, encara, una mica més, sí, s'ho arrabo. Què més? Messi, què ha passat amb Messi? Doncs el Barça està intentant per tot el possible renovar amb Messi, que diuen que firmarà per 5 anys, 2 anys seran aquí, acabarà la carrera al New York o Argentina, no sé on, i després vindrà com a ajudant allà a l'equip tècnic, no? D'entrenador o saber si amb 39 anys es veu capaç de jugar una última temporada amb el Futbol Club Barcelona. Què us sembla, Seria la polla, Que jugués l'últim partit de la seva vida futbolística contra el Real Madrid. Mare de Déu. Seria brutal, bestial, espectacular, esplèndid. Una barbaritat, nano. Què més? L'Mbappé, doncs, o aquest any o l'any que ve s'anirà al Madrid. Molta atenció, però hi ha un problema, que diuen, és que la Lliga francesa no és competitiu ni res d'això i tots els jugadors que venen d'allà fracassen. Doncs que fracassi l'Mbappé, doncs també en Depay, també està cardat, no? Assumpto amb en Depay, però jo crec que per l'edat que tenen i tot, en Depay té 26 anys ara, o 27 ja, i en Kylian Mbappé és un any més petit que jo, o sigui, en té 20 o 21, jo en faré 22. Doncs què li queda? Si ve tan jove al Madrid, pot tenir, protagonisme al llarg dels anys, aviam si demostra les coses, no? I clar, el Barça veus que quan marxa Messi, qui manejarà el Barça, Vull dir, com ho faran sense Messi? Se'n sortiran? No se'n sortiran? O com va això, Hòstia, no fotem, home. I després, ara passa el tren, i jo sí que estic com un tren, nano. I res, nanos, que direcció a la piscina, molta calor, i
i poca cosa, tio. Ara han dit que el toc de queda de 1 a 6 del matí, atenció, perquè si sortiu després de 1, bueno, liada al canto, liada al canto, cago en Déu. Això no puede ser, això no puede ser. I res, nanos, aviam si millora, ja us ho vaig dir a temps anteriors, que això quedaran com sempre, que faran el burro i no faran les coses bé, els polítics, no faran les coses bé, no us equivoqueu, I encara la gent els vota, tio, com poden anar així per la vida, tio? No us doneu compte que esteu xafant el país? Bàrbar, increïble. No havia vist una destrucció tan massiva des de la Guerra Mundial, Segona Guerra Mundial, Madre mia, o quan va ficar en franquisme, després va haver-hi molt rebombori, no? Això, la política és una basura, però basura. Jo no hi entro a xerrar perquè és que em fico malalt, tio, i jo no puc xerrar política perquè com xerri més del compte, em busco lius i jo passo, saps o no? Va, home, no serveixen per res i ja està, home, ja està, O si ho fan bé, si no ho fan, no ho facin, tio. Que no ho facin, ja està, tan senzill com això, ho fiquen, no sé, alguna més diferent, no fotem, va, home. Doncs va, nanos, em sembla que he xerrat una mica de tot, bueno, la natura, de fer esport, que això és el més important de la vida, fer esport i moure's, perquè com t'agafis una ratxa de no moure't, fer el vago, menjar molt, i no, cauràs en la temptació de no fer esport, i això no pot ser. Això no, has d'activar el cos, has d'anar en forma, oita, mare de Déu, això és estar en forma, cago en tot, això és estar en forma, no només són tonteries, home. Jo us ho estic dient, estic progressant a passos de gegant, I d'aquí uns anys, nano, estaré fet una bèstia. Va, nens, doncs, cuidar-se. Si algú em veu per la piscina, ja sap, pam, endavant. Cap problema, vale? Va, nanos, cuidar-se molt. Molta salut, molta força, fer esport. I cuidar la natura, nanos, que això és el més important. Nanos? Va, som-hi, fondo.